Good evening. I am in the court of Roger de Llúria in our campus of Ciutadella. Our ceremonies of graduation take place usually in this court. I hope we will see personally here in a few months. Pour vous féliciter, j'ai choisi cet endroit et aussi une belle citation grecque. Genoi, oios, esi, mathon. Dans ces mauvaises traductions, on peut le trouver souvent dans des t-shirts pour nous encourager à être plus authentiques, plus singuliers. Quisiera comentar para felicitaros hoy este verso de las Píticas de Píndaro. Llega a ser el que eres. Esdevé qui ets. Arriba a ser qui ets. És un imperatiu que afegeix un petit comentari que té, per mi, molta importància. Mathon. És a dir, quan ho hagis après. Cuando lo hayas aprendido. Aprendiéndolo. Respecte a la singularitat, aquesta és una qüestió molt important per a la universitat. Que cadascú sigui ben bé qui és, pugui desenvolupar la seva personalitat. Però a l'altre plat de la balança tenim aquesta expressió, aquest participi grec, mathon, aprenent-ho. Sigues qui ets, però aprenent-ho. Jo mateix no crec que sigui igual ara que fa 7 anys, quan vaig començar aquí com a rector de la Universitat Pompeu Fabra. Per la universitat, i en això jo hi poso sempre molt èmfasi, per la universitat és molt important això d'aprendre. Ens interessa moltíssim saber que som en una institució per aprendre. Som en una universitat que respecta la singularitat personal per davant de tot de cadascú de nosaltres, de cadascú de vosaltres, i alhora que es relaciona amb l'aprendre. Jo us voldria dir avui que espero que la Universitat Pompeu Fabra us hagi ajudat, de veritat, a esdevenir els que sou, a esdevenir com sou. Moltes gràcies per confiar en nosaltres. Felicitats. Congratulations.